Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Una nova reducció de l'atur deixa la desocupació comarcal prop de la barrera històrica dels 10.000 demandants d'ocupació. Dial al Sol va viure nit la seva gran festa en el Moll d'Esborja. Les últimes dades de la desocupació comarcal corresponents al mes de juny revelen que tenim en estos moments 10.898 persones que busquen treball a la Safor, una xifra sensiblement inferior a la que van poder observar fa només un mes, al maig, quan hi havia a la comarca 295 més demandants d'ocupació. La reducció de l'atur és encara major si atenem a registres de fa un any, ja que aleshores hi havia al voltant de 1.300 aturats més. D'igual forma, cal assenyalar que esta baixada del nombre de persones que busquen un treball es realitza en un context d'un any seguit de disminucions de l'atur comarcal, com ha explicat el secretari intercomarcal del sindicat UGT, Raül Rosselló. Una vegada més, és el sector serveis on major disminució del percentatge d'aturats de la comarca es registra i se situa en 8.590 els demandants d'ocupació el mes de juny, pràcticament 1.000 menys que fa just un any. Però també baixa l'atur en la indústria, amb 812 persones incloses en este sector. En la construcció, els aturats al juny són 756 i 357 en l'agricultura. Anem ara amb el repàs de la desocupació en els principals nuclis de població de la comarca. A Gandia, el nombre d'aturats es situa en 5.481 persones. A Oliva, la xifra d'aturats és de 1.637 i a Tavernes es queda en 940. Per cert, els demandants de treball englobats en la franja juvenil cada vegada són menys, segons ha indicat Raül Rosselló. Dial al Sol va viure ahir a la nit la seva gran festa al Moll d'Esborja de la mà de l'Ajuntament de Gandia i també del grup Ràdio Gandia i el seu 90 aniversari. Una autèntica festa del pop espanyol que va ser un èxit tant d'organització com de participació d'un públic que va aguantar estoicament la pluja per gaudir dels seus artistes nacionals favorits. Fins a 10 van ser els cantants o grups que van passar per l'escenari de la zona portuària per deleitar al públic amb cançons conegudes o fins i tot també amb estrenes a les llistes de reproducció, com va ser el cas de Paula Mateus o Última Llave, que cantaven a la seva gent cançons noves. A més d'elles, grans artistes com Merche o Soraya, així com Conchita, Lagarto Amarillo, Pol Hernández, Hilario, Lorena Gómez, Farga, Nerea i Isabel Ayun, que van mostrar més que mai la seva professionalitat i talent davant de centenars de persones i una pluja que no va restar ni el més mínim a la festa de Dial al Sol. El CEIC Alfons el Vell ha obert una nova convocatòria per a la beca d'investigació Josep Camarena, amb un import de 4.000 euros per a promoure els treballs. Es tracta d'abordar qualsevol aspecte referit a les ciències socials, humanitats, medi ambient o altres temes afins que tinguin per objecte l'estudi de la comarca de la Safor o el conjunt de les comarques centrals valencianes, com ha indicat Joan Negre, el director del Centre d'Estudis i Investigacions Comarcals Alfons el Vell. Les sol·licituds s'hauran de presentar telemàticament al correu beques@alfonselvell.com abans del 30 de setembre de 2023, a les que caldrà acompanyar amb un currículum de la persona sol·licitant i una proposta breu del projecte. Tota la informació, així com les bases de la convocatòria de la beca d'investigació Josep Camarena, estan disponibles en la web alfonselvell.com. Les festes populars arriben aquest cap de setmana a Benipeixcar. El divendres arrenquen les activitats amb una desperta a les 8:30 del matí que donarà pas al volteig de campanes i al primer esmorzar popular. Unes festes que enguany arriben com és habitual amb propostes lúdiques per a tots els públics i complint amb la tradició religiosa que en aquesta ocasió compartiran processons.
Unes propostes que ha presentat aquest matí la presidenta de la Junta de Districte, Maribel Codina, acompanyada del president de l'Associació de Veïns del Barri, José Juan López, i la presidenta de l'Associació de Mestreses de Casa, Laude Esteban, és que han convidat a tota la ciutadania a acostar-se al barri de Benipescar. Hi haurà dinars i sopars populars, festes temàtiques i castells de focs artificials. El divendres, per primera vegada, eixiran junts en la processó la imatge de la Mare de Déu dels Desemparats i Sant Lluís Gonzaga, mentre que el diumenge serà el torn del Crist de l'Empar i Sant Cristòfol. Invitamos a toda la ciudadanía de Gandía que vengan a participar de las fiestas de Benipescar. Que tenen la seua part lúdica i de diversió de la gent, actuacions per a xiquets i... lo que és la part religiosa, que són les processons. El viernes, día 7, es el día de la Virgen, y el 7 nosotros tenemos nuestro gran día, y es el día que hacemos la procesión con los jóvenes, con los luisos. Els nous governs que van eixir de les urnes el passat 28 de maig ja han traçat el seu full de ruta per a esta legislatura. A Rotoba, l'aposta de prioritats és clara i passa per donar continuïtat a projectes que ja es van gestar durant l'etapa anterior i que ara volen culminar. Plans que passen per assumptes en matèria econòmica, educativa i de patrimoni. L'alcalde Jordi Puig ha destacat el projecte de millora del polígon industrial gràcies a una subvenció de l'IBASE perquè siga més competitiu i puga atraure empreses, així com ajudar a la creació d'ocupació. Un altre dels objectius del govern local passa per l'ampliació del col·legi gràcies al Pla Edificant. A aquestes prioritats s'uneixen projectes vinculats al patrimoni i la cultura que es van gestar durant la passada legislatura, com és la recuperació del cinema Cervantes o la restauració del Palau dels Comtes, dos immobles que serviran per a dotar de contingut cultural aquests espais, així com per a posar en valor dos edificis emblemàtics de Rotoba. Un viatge físic i anímic pel riu Bernissa o la transició i estudi de la valuosa història general de nuestro Real Monasterio de San Jerónimo de Gandía del padre i prior Francesc del Castillo. Són dos dels continguts de la revista La Falsia, la veu dels pobles silenciosos, que arriba al seu número 17. Una revista que, com diu en el seu editorial, segueix aportant per a l'autoestima i el coneixement dels nostres pobles. Inclou, per exemple, un article del Rubén Galera que parla sobre el tema que centra la seva tesi doctoral sobre el pare Francesc del Castillo i la seva crònica sobre el monestir de Cotalba. Jo així el que faig és parlar, fer unes breus pincellades de la vida de la persona que va escriure la crònica de Cotalba. El nom original és Història General de Nuestro Real Monasterio de San Jerónimo de Gandía. Aleshores, com que de la història la coneixem molt, jo em vaig proposar, convidat per Jesús, que podia parlar sobre el seu autor, de qui no sabíem pràcticament res. I ell és Fra Francesc Castillo Esturí, natural d'Alacant. Altres temes tractats són la colonització cristiana de Palma en 1249 o una ruta circular per la Serra d'Ador. El sentit de la revista és un poc doble, no? És a dir, és dialogar entre el que és la cultura popular, perquè efectivament els pobles normalment han estat en silenci de revistes, en silenci acadèmic, en silenci de vídeos, en silenci de comunicació. Però això no vol dir que els llauradors no tinguin saviesa, que no hi hagi saber acumulat en els pobles, però aquest saber moltes vegades no arriba al paper o no arriba a connectar amb el saber acadèmic. La lluna s'amaga i el sol comença a eixir. Bon dia. Però tu no treballes a les 9? Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.